I did my best to notice when the call came down the line, up to the platform of surrender. I was brought, but L'inici de la 10a Lliga Catalana de Llagut es va realitzar aquest any a Lloret. Gran participació en totes les categories en aquest començament de Lliga on es van presentar la totalitat de clubs que lluitaran per guanyar-la o millorar la posició de la temporada passada. De moment, la igualtat en totes les categories sembla assegurada, així com també la lluita fins a l'última regata. La temporada es prepara llarga i les competicions aquest any s'allargaran tal i com es va comprovar en aquesta primera regata de Lliga a Lloret. Segurament els equips que comptin amb més efectius i millor entrenats seran els que podran lluitar durant aquests 3 mesos de competició pels podis en les diferents categories. En línies generals, jo penso que cada any tots els equips ens preparem més. Llavors, sí, avui ens ha sorprès molt Cambrils, que l'any passat ja van començar fortets, però aquest any ens els esperàvem menys preparats. I, bueno, en general, tothom que li agrada el rem i és a tota la gent, ens preparem cada any millor. De moment, el començament ha estat bo. Molt bona organització a Lloret, molt bona mar, que ha facilitat la feina a tothom, jutges i esportistes, i molt bona entrega dels esportistes per aconseguir que els seus clubs estiguin orgullosos d'ells. Sí que ens agradaria començar a assolir ja uns resultats amb categories inferiors molt més consolidats que l'any passat, no? Estem contents si mantenim amb el sènior, volem guanyar la Lliga un altre cop perquè és la il·lusió d'aquest any, s'està treballant per això i llavors sí que ens agradaria que les veteranes tinguessin la seva oportunitat. Nosaltres veníem una miqueta ja amb la il·lusió de poder estar al capdavant i els resultats ens han acompanyat tant amb els juvenils, amb les categories inferiors com amb els sèniors, no? Veterà masculí. En primera posició, el club de rem Arenys. En segona posició, Benestrop Bogadors de Cambrils. I finalment, en tercera posició, el club Natació Badalona. A la categoria veterà fèmina, en primera posició va quedar Associació Bogadors Bajamar de Torredembarra, en segona posició Club Natació Badalona i finalment en tercer lloc Benestrop Bogadors de Cambrils. En cadet masculí, els triomfadors van ser el Club de Rem Santa Cristina, en segona posició el Club de Rem Badalona i en tercer lloc Benestrop Bogadors de Cambrils. En cadet femení, Club de Rem Badalona va ser el guanyador absolut, seguit pel Club Nàutic Flix i en tercera posició Benestrop Bogadors de Cambrils. En juvenil masculí, Club de Rem Badalona en primera posició, el Club Natació Badalona en segona posició i finalment en tercer lloc, Benestrop Bogadors de Cambrils. En la categoria absolut masculí segona divisió, els guanyadors van ser el Club de Rem Esbano, seguits pel Club de Rem Casinet i el Benestrop Bogadors de Cambrils. En l'absolut masculí, primera divisió, els guanyadors van ser el Club de Rem Badalona, seguits del Benestrop Bogadors de Cambrils i finalment en tercer lloc Club de Rem Xons d'Empúria Brava. En l'absolut fèmina, en primer lloc Benestrop Bogadors de Cambrils, en segon lloc Club de Rem Empúria Brava i finalment en tercer lloc Club de Rem Santa Cristina. Remember what you told me. Remember what you told me.